1914, on els catalans van perdre les nostres institucions i vam ser sotmesos als decrets de nova planta que volien esborrar-nos com a poble. I és trist comprovar que encara a dia d'avui veiem genocidis com a Gaza, que encara hi ha pobles que volen esborrar d'altres, com és el cas d'Israel amb el poble palestí. Durant aquests 300 anys hem passat per alts i baixos, però és evident que encara hi som, i la mostra que som aquí avui tots és una evidència. El darrer intent per aconseguir la nostra llibertat plena va ser l'anomenat procés on, després de derrotar l'Estat en l'acte de desobediència civil més gran que s'ha fet segurament mai a l'Europa occidental, una combinació de repressió i renúncies pròpies ens han portat a la derrota. I és en la derrota que hem d'evitar dos cants de sirena que ens estan fent forts aquests darrers temps i que retroalimenten mútuament per erosionar el nacionalisme català, que té un projecte emancipador i integrador. La primera temptació és la del discurs conciliador que diu que el procés va ser un error i que ara hem d'oblidar-ho tot. Es presenta amb un aire angelical, ignorant el fet que ells van ser còmplices de la repressió i van ser-ne beneficiats. Es presenten com a magnànims quan els gestos de magnanimitat han estat forçats per l'aritmètica parlamentària i es presenten com a neutrals quan el seu Ministeri de l'Interior va infiltrar policies als nostres casals, ateneus i moviments socials i va espiar amb Pegasus els nostres polítics i activistes. La repressió no s'ha acabat i encara hi ha gent a l'exili i persones amb el patrimoni embargat o expropiat. La trampa d'aquest discurs és que pretén amagar el conflicte, però el conflicte no es pot amagar. Hi ha un dèficit fiscal descomunal, els nostres drets lingüístics es vulneren diàriament, l'accés a l'habitatge és més difícil que mai i els trens no funcionen. La segona temptació és la de transformar la frustració que ens genera la derrota en ressentiment i amargor. Un amargor que es projecta contra els altres companys de viatge i que proposa solucions simples a problemes socials complexos, assenyalant amb el dit els més febles de la societat, com per exemple els immigrants. La trampa d'aquest discurs és que no té projecte més enllà de la queixa i que no qüestiona el model econòmic que ha tret tota aquesta immigració. A nivell local, una economia basada en el turisme massiu i la indústria càrnica que genera molta ocupació però amb salaris molt baixos. A nivell mundial, una economia basada en l'expoli de recursos als països del sud global. Assenyalar el nouvingut, a la vegada que s'aplaudeix l'ampliació de l'aeroport, els Jocs Olímpics d'hivern i el Hard Rock, és una contradicció flagrant. És evident que la nostra capacitat d'integració, el nostre estat del benestar i la nostra capacitat de cohesionar la societat no pot sostenir el ritme de creixement de població que hem tingut les darreres dècades gaire temps més. Davant d'això, però, la solució no són discursos incendiaris, sinó propostes polítiques. I ara us en volem fer tres. La primera, la llengua. La llengua com a eix vertebrador de la construcció nacional, perquè no preguntem a ningú d'on ve, sinó cap a on vol anar. I el català ha de ser el nostre punt de trobada. La segona, un model econòmic autocentrat, amb un sector industrial i tecnològic fort i uns serveis públics de qualitat. La palanca per aconseguir-ho és el sou mínim interprofessional català i sense oblidar el suport al sector primari que manté el territori i ens permet avançar cap a la sobirania alimentària. La tercera, polítiques d'habitatge ambicioses, amb impostos confiscatoris a les plusvàlues que eliminen els incentius a l'especulació d'aquests fons d'inversió i amb polítiques actives per l'equilibri territorial que evitin el despoblament a la vegada que redueixen la pressió sobre l'àrea metropolitana. Així doncs, celebrem la Diada Nacional de Catalunya Així doncs, celebrem la Diada Nacional de Catalunya i som-hi reivindicant la independència amb la tossuderia que ens caracteritza. Superem aquesta fase de frustració per no haver sabut aprofitar el moment històric de l'octubre del 2017 i fent-nos conscients que les grans passes fetes llavors formen part del camí que ens du a la independència, que no hi renunciarem i que hi continuarem treballant per aquest objectiu, perquè creiem que és el que ens porta a una societat millor i a ser el que realment som. Tot i així, com hem dit, no hem d'oblidar la nostra realitat actual. El nostre país està canviant molt, empès pels canvis que també s'estan produint arreu del món. I hem de ser capaços de transmetre la nostra cultura i els nostres valors tant als nous vinguts com a les generacions futures. Com a repte principal tenim el de defensar arreu la nostra llengua en uns moments en què hi ha molts factors que l'amenacen,
Per això us diem, defensem la llengua i defensem la terra. El repte és majúscul, però l'objectiu s'ho val. Els que ens han precedit i sobretot pels que vindran, visca Catalunya al lliure! Visca!